L'abril. Si cada gota en val 1.000, cada rosa en val 10.000 i cada llibre 100.000. Amb pluja, roses i llibres. Celebrem la gran festa. Que ningú no em quedi fora. Ni els d'ara ni els que vindran. Els d'ara, per fer patxoca. Al costat d'ara el patró. Els que vindran, per si toca. D'afegir-hi més saó. Perquè Sant Jordi se senti. Sempre ben acompanyat. I ens ajudi els uns als altres. A poder guanyar el combat. Que fa tants segles que dura. Però encara no s'ha acabat.